Antoni Poveda va ser investit alcalde de Sant Joan d'Espí durant la sessió del ple de constitució del nou ajuntament sorgit de les passades eleccions locals, en les quals el Partit dels Socialistes de Catalunya va revalidar la majoria absoluta, aconseguint 13 regidors. Tot i comptar amb la majoria suficient amb els vots del grup socialista, Poveda fou nomenat alcalde també amb el suport de 3 edils d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i els 2 regidors de Convergència i Unió, sumant d'aquesta manera 18 vots del total dels 21 membres que té el plenari municipal. Els únics en optar per un candidat a l'alcaldia diferent van ser els 3 regidors del Partit Popular que van apostar pel seu cap de llista, Julio Corral. El reelegit alcalde, que va arribar a la sessió en bicicleta, va destacar al seu discurs d'investidura les prioritats que tindrà el seu govern en el nou mandat basades en 5 punts estratègics: la promoció econòmica i la generació d'ocupació, l'educació, la qualitat de vida i els serveis públics, la identitat de la ciutat i l'espai públic i la sostenibilitat. El nou consistori, constituït el passat 11 de juny, és el més paritari de la història democràtica dels ajuntaments a Sant Joan d'Espí, 11 homes i 10 dones. També hi ha hagut renovació. Entre els regidors i regidores que hi treballaran durant aquest mandat hi ha 5 cares noves. Un cop constituït el nou ajuntament, l'alcalde delegarà les funcions entre els diferents regidors i regidores que formin part de l'equip de govern.